Una campanya que va sortir al Fòrum Social Català de l'any 2008 i el nostre lema és que les armes no eduquen, les armes maten. Per què aquesta campanya? Doncs perquè quan es va acabar el servei militar, l'exèrcit espanyol ha començat una sèrie de campanyes també pel reclutament de joves a les escoles i als instituts. A més d'ocupar espais educatius, com per exemple el Saló de l'Ensenyament o el Saló de la Infància. Llavors, com nosaltres això no ho volem, doncs el que proposem és que les escoles creïn una xarxa que es digui Centres Educatius Lliures d'Armes, on els centres educatius no acceptin aquesta presència militar. Si ens mirem la Llei de Defensa Nacional del 2005, aquesta ens diu: el Ministeri de Defensa promourà el desenvolupament de la cultura de defensa amb la finalitat que la societat espanyola conegui, valori i s'identifiqui amb la seva història i amb l'esforç solidari i efectiu mitjançant el qual les Forces Armades salvaguarden els interessos nacionals. És a dir, ara els objectius de les Forces Armades són els objectius de seguretat, de portar la pau entre els pobles, d'estabilitat, de portar la societat i la solidaritat. Llavors tenen un missatge com molt humanitari, gairebé com el d'una ONG, però clar que no és real, però que els joves poden creure's per captar joves. Tot i que aquesta llei sembla que sigui una mica general i no parli exactament dels centres educatius, a l'any 96 sí que hi va haver un document oficial que es diu la Directiva de Defensa Nacional, que és un text que establia les prioritats de l'exèrcit pels propers 4 anys, en el que sí que es preveia que s'ensenyés a les escoles el paper de l'exèrcit. Què passa? Que no és només el fet que l'exèrcit intenti donar-se publicitat a les escoles, sinó que també quan hi van armats, amb l'uniforme, etc. I també ens hem trobat al llarg d'aquests anys de la campanya que no només hi van armats els militars, sinó que també quan hi van els Mossos d'Esquadra o la Guàrdia Urbana a fer tallers d'educació vial, per exemple, o per prevenció de drogues, o prevenció de conflictes i també per millorar la relació en els instituts entre la gent, el bullying, i això també van amb les armes. Nosaltres creiem que el missatge de l'exèrcit i el fet d'anar amb una arma es contraposa a la idea que té la Llei Orgànica d'Educació, la LOE, que diu que el que ha d'aconseguir un centre educatiu és la formació per la pau, el respecte dels drets humans, la vida en comú, la cohesió social, la cooperació i la solidaritat entre els pobles. Participar als centres perquè no donin suport a cap activitat on les armes i els uniformes hi siguin presents, perquè aquesta idea de laboral professional de l'exèrcit, d'ajudar i que les armes són necessàries i això no arribi tan directament als alumnes. A més, la llei, la LOE, també dona una certa autonomia als centres educatius perquè tinguin la seva pròpia línia educativa i perquè puguin acceptar i rebutjar propostes i pràctiques que el centre no consideri beneficioses pel propi alumnat. Llavors, com que els centres tenen aquesta autonomia, volem que s'uneixin a la xarxa de centres educatius lliures d'armes, on les escoles que volguessin formar-hi part signarien un decàleg que proposem i que ara llegiré. Llavors, un cop haguessin signat aquest decàleg, nosaltres els donaríem un pòster del nostre logo, de les armes no eduquen, les armes maten, perquè es pengessin a l'entrada de l'institut. Aquesta és una proposta que ja va sortir fa uns anys des de la Fundació per la Pau, que hi havia una xarxa que es deia Escoles Objectores i Escoles de Pau, que suposo que alguns coneixeu, i seria una mica reemprendre una altra vegada aquesta tasca. 1. Ens adherim a la xarxa d'escoles i instituts lliures d'armes per treballar a favor, en pro dels valors de la cultura de pau. 2. Creiem en l'educació per l'autonomia, l'esperit crític, l'empatia, la solidaritat, el diàleg, la pau, la tolerància i els drets humans que formin l'alumnat com a persones lliures. Fomentem espais de cultura de pau, de debat i reflexió al claustre, amb les AMPAs i l'alumnat. Afavorim i integrem en la dinàmica del centre educatiu les propostes de formacions educatives de projectes que treballin l'educació per la pau, els drets humans i el desenvolupament, vinculades al Centre de Recursos d'Educació de la Confederació Catalana d'ONGs per la Pau, els drets humans i el desenvolupament. No acceptem les visites de l'exèrcit o cursos que les Forces Armades promouen en l'àmbit educatiu. No acceptem la presència de persones armades dins el recinte escolar. Manifestem el nostre compromís en fer saber a les institucions educatives la nostra convicció de ser un centre educatiu lliure d'armes.
Promovem la commemoració i difusió del DNIP, Dia Escolar de la No Violència i la Pau, del 30 de gener, i del Dia d'Acció Global contra la Despesa Militar del 17 d'abril. Sol·licitem que es visibilitzin i publicitin les bones pràctiques que des de la xarxa d'escoles i instituts lliures d'armes estem fent i, per últim, demanem el suport a les institucions educatives amb els mitjans que aquestes tinguin per vehicular un decret legislatiu conforme a les escoles i instituts estigui prohibida l'entrada al recinte amb armes.